passat amb lo de la comarca aquesta nova? El Lluçanès. No em treguis aquest tema, és que estic molt calent. Per què li treus aquest tema? Ja vam perdre Collsuspina quan es va fer el Moianès. Sí. Ara hem perdut 8 pobles de cop. Oh. Prats de Lluçanès, Olost, Alpens... Som l'Espanya de Catalunya. Estem perdent totes les colònies. Home, no eren colònies, Pei, bueno, eren municipis. Bueno, ja s'ho faran els del Lluçanès, ja s'espavilaran. Osona 1 i no 51. Però has d'estar content perquè són partidaris del dret a l'autodeterminació, no? Clar. O sigui, si els del Lluçanès ho han volgut així. Sí, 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 sí. Ja s'ho trobarà. Hi ha moltes empreses que ja estan posant la seu fiscal a Vic, eh? Ja està. Que no em trobi jo un dia anant a urgències al General de Vic sí. i que hagi d'esperar-me perquè està ple de gent del Lluçanès. Sí. Immigrants del Lluçanès. Sí. Ah, sí. Sí, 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 sí. Que parlen d'aquella manera. Que ja ho sabem com són. No es volen adaptar. No, no, és una altra cultura. Tenen els seus costums. Sí, fan una altra olor. Cuinen amb moltes espècies. Els de Lluçanès. Sí, els de Lluçanès. Sí, sí, sí. Amb fonoll. Sí.